hem arribat a Vilafranca del Penedès. Ja hem vingut bastants cops. El primer any vam tocar una plaça allà a l'església i ja fa... L'últim cop que vam venir ja vam tocar aquí a la Rambla i aquest any també. I és espectacular aquest any. És Sant Fèlix, un gran dia per les colles castelleres. Som cançons, som cançons. Hem anat cap a Filipinas, veiem que la climatologia avui no és gaire bona, però hem mirat i allà no plourà, o sigui que rock and roll. Que tenim la flor al cul aquest any, que mai ens plou, sempre em plou quan acabem el concert, no plourà. Ja està gravant? Ara mateix acabem de gravar una part petiteta de l'espot de l'ANC per l'11 de setembre, perquè la gent vagi i s'apunti en massa a l'acte que es fa aquest any a Barcelona, i res, sortíem un momentet dient una petita frase i aixecant un petit cartell on es veia la foto nostra de cadascú de nosaltres votant el dia 1 d'octubre, perquè hi vam anar, hi vam ser, hi vam protegir les urnes, com molta gent va ser-hi, i és moment de recordar-ho i és moment de defensar el resultat del referèndum que va sortir sí a la república, sí a la independència. Per tu! Veus? Equipo! Per tu! El que ens fa mal per ser millor. Som cançons. Gràcies, Nina, Clàudia i Maria. És el primer cop que en tiren uns sostens a l'escenari. Sou molt totals, no? Ahir en Jorge va sortir de festa, la festa major de Centelles. Quan vam tornar de bolo, ell se'n va anar de festa. I com està ara? Mira. Fake. Així és com està. Pel setembre. No em tremola. Que som dignes de llegenda. No tinc por, en el moment. Fes que duri per sempre i omple'm de llum. Fes que valgui la pena, ho portes a la sang, valenta i animal. Ens ahir aparcant, de cul, no vaig ficar el freno de mà i se'm va trencar tot el vidre. És tot un repte, perquè clar, la porta s'ha de poder obrir, si no, no podem carregar el metge. I ara m'han cintat, però hem de fer la panya de la panya. Tenim moltes ganes de tocar avui a Tortosa i en breu estarem a Menorca disfrutant de les cales i fent un concert increïble, segur. Un tremolor que va creixent sota la pell. Quan cau la nit ja es fa més fort i més cruel. Potser en un altre lloc, potser en una altra vida. Ara hem acabat el bolo de Tortosa, ha estat increïble, moltíssimes gràcies a tota la gent que ha vingut perquè hem flipat moltíssim. Ha estat un bolo brutal.